Quan les coses es torcen, el Barça ha guanyat 15 punts de 21. Novè cop en la temporada que el Barça va a remolc, tercera vegada seguida que el rival s'avança, Chelsea, Alavés i Atlètic de Madrid, però el Barça remuntant i traient el partit endavant. És la cinquena remuntada en Lliga d'un total de 7. Per tant, quan les coses es torcen, el Barça ha guanyat 15 punts de 21. La curiositat ens porta als 11 metres. Cinquè penal a favor del Barça aquest curs, 3 dins, 2 fora. Els 2 fora són de Lewandowski, això potser convida a un replantejament. 1 de 3 Lewandowski aquest curs des dels 11 metres. Lewandowski amb el Barça, 14 de 18 en penals, 2 al pal i 2 fora. Els 2 fora, Sevilla i Atlètic de Madrid, justament en aquesta mateixa temporada. I també una curiositat és que 12 gols ja del Barça en els últims 15 minuts en tot el que va de temporada. 12 gols en els últims 15 minuts.